Sí que t'escriu. Bones tardes a tothom. Avui jo crec que tenim una mesa de luxe, persones expertes, tècniques en temes d'urbanisme, que vam considerar que era un tema que s'havia d'encetar, que s'havia de posar en coneixement de la població i que la gent també pogués opinar. Llavors vam indagar quines serien les persones més adequades, persones del no, que coneixen molt bé el nostre poble, que han seguit diferents planificacions urbanístiques de l'O, i també una persona que ha estat molt relacionada amb el Pla General de l'O, l'anterior, com és Marcelet, perquè feia uns consells. Llavors ens ha semblat que hi hauria una panoràmica prou general i específica com per poder treure algunes conclusions. No sé si seran totes, però sí algunes, intentarem. Primer de tot faran una intervenció a cadascun d'ells enfocada sobre diferents punts de vista que ells mateixos us exposaran, i després intentaríem fer una segona roda on aportin algunes qüestions més conclusives, algunes propostes que us pogués servir d'inspiració per tirar endavant això que ara mateix està una mica encallat en el poble de l'O. Després donarem la paraula a tots vosaltres perquè opineu, demaneu, digueu el que es consideri. I aquesta serà la dinàmica d'avui que vespre. Intentarem que no se mos allargui moltíssim, tot i que és un tema molt dens, molt complicat. Els he dit, per favor, senyor Bosch, a 10 minuts, i 10 minuts es veu que un volum de 10 minuts és gairebé impossible, però ho intentaran, m'ha dit que ho intentaríem. Llavors, si us sembla bé, començarem amb Elisabet Fiol, que ocupa el centre de la taula. Ella va cursar estudis d'arquitectura a la Universitat Politècnica de Catalunya, té titulació d'expert universitari en dret urbanístic i ordenació del territori per la UIF, així com també és mediadora en resolució de conflictes civils i mercantils i membre de l'agrupació d'arquitectes experts pericials i forenses de les Illes Balears. Va ser arquitecte escrit en el Departament d'Ordenació del Territori del Consell Insular de Menorca entre els anys 2007 i 2016 i a l'actualitat és arquitecte de l'Ajuntament de Ciutadella, on s'encarrega dels temes relacionats amb els instruments de planejament urbanístic i especialment en la tramitació de la revisió del Pla General de la ciutat. Llavors, Elisabet, tens la paraula. Moltes gràcies. Bones tardes a tothom. Primer de tot, agrair-te haver pensat en mi i convidar-me en aquest col·loqui sobre el Pla General de l'O. Bé, la meva intervenció anirà principalment sobre la tramitació que es va dur en el Pla General de l'O, que recentment va ser anul·lat per una sentència judicial, en quina situació es troba avui en dia l'ordenació urbanística d'aquest terme municipal i quines passes s'haurien de seguir per tornar a aprovar un nou document de revisió. Bé, com tots sabrem, el Pla General d'Ordenació Urbana és un instrument de planejament que serveix per ordenar de forma integral la totalitat d'un territori. Aquest instrument té com a objectius principals tres: classificar el sòl per establir el seu règim jurídic, i recordem que segons la normativa urbanística hi ha tres classes de sòl: urbà, urbanitzable i sòl rústic, establir els elements que configuren l'estructura general i orgànica del territori, i que són fonamentalment els sistemes generals viaris de comunicacions, els sistemes generals d'espais lliures públics, el sistema general d'equipaments i dotacions que són necessaris per a la població i el sistema general d'infraestructures. I després també té com a objecte establir les previsions temporals o prioritats per al seu desenvolupament i la seva execució. Bé, el primer general d'ordenació urbana, crec que recordar que és de l'any 74, i a posteriori també es va aprovar un nou pla general l'any 1989, que no va ser fins l'any 94 que es va aprovar el seu terme fos. Una vegada aprovat aquest planejament, es va aprovar diversa legislació autonòmica en matèria urbanística i sobretot va tenir gran influència la llei d'ordenació territorial, que fixava quins serien els instruments que servirien per desenvolupar les polítiques territorials a les Illes Balears i que principalment eren tres: les directrius d'ordenació territorial, els plans territorials insulars i els plans directors sectorials.
Això va ser molt important perquè l'aprovació de les directrius d'ordenació territorial l'any 1999 i posterior i el Pla Territorial Insular l'any 2003, que va establir un nou model territorial a l'illa de Menorca, va fer necessari que s'iniciés un procés de revisió del Pla General de l'ONU. Aquest procés es va iniciar aproximadament l'any 2004 i va ser, com totes les tramitacions de plans generals, bastant complexa i llarga. Així doncs tenim que es va aprovar un avanç l'any 2004. Després es va aprovar per 3 vegades inicialment, l'any 2006, 2007 i 2008. L'aprovació provisional es va dur a terme dia 27 de juliol del 2009 i l'aprovació definitiva va ser el dia 21 de desembre de l'any 2009. En total, més de 5 anys. I també cal recordar que hi havia bastanta premura per aprovar aquesta revisió del Pla General perquè hi havia una sentència judicial que obligava a estar adaptat al Pla General antes del dia 31 de desembre del 2009, si no recordo. Bé, finalment, després de tot aquest procés, va entrar en vigor per arrel d'un contenciós administratiu interposat per un particular que al·legava un defecte de forma per no haver-se sol·licitat el corresponent informe a la Direcció General de Telecomunicacions. El Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, mitjançant la sentència número 578 de dia 19 de novembre del 2014, va declarar nul el Pla General de l'ONU. Aquesta sentència va ser confirmada íntegrament dia 18 de maig de 2016 per la secció 5a de la Sala Tercera del Tribunal Suprem. Bé, per tant, avui en dia tenim que han tornat a reviure les determinacions del text refós del Pla General aprovat l'any 1994, així com totes les seves modificacions que es van tramitar. Entre aquestes modificacions destacarem 3. La modificació puntual del Pla General per adaptar-se a les PTI a l'àmbit de Torre-Solinó, la modificació puntual del Pla General per adaptar-lo al PTI a l'àmbit de Som Vitamina, per tant aquests àmbits es troben a dia d'avui adaptats. Una altra modificació puntual del Pla General que es va redactar per compatibilitzar els usos turístics amb els residencials per als habitatges unifamiliars aïllats de les zones turístiques. Per tant, ara mateix tenim un planejament urbanístic, redactat l'any 94, que no s'adapta a tota la normativa sobrevinguda durant aquests darrers anys i que crea molt de problemes d'aplicació. Perquè, clar, hi ha normativa que són contradictòries, entre el que diu el Pla General i el que diu normativa de rang superior. Per tant, hi ha un text molt confós, molt difícil d'aplicar i que bé, que s'ha d'intentar tornar a una situació que sigui més fàcil per poder aplicar el Pla General. Bé, també amb les qüestions de les dotacions i els creixements, perquè no són mateixes previsions del planejament de l'any 94 que ara mateix les necessitats reals de la població de l'ONU. No tant en quant a equipaments públics, a sistemes d'espai lliures, a qüestions d'infraestructura i en qüestions de creixements urbanístics. Davant d'aquesta situació, el que s'ha de fer és tornar a iniciar tot un procediment de revisió del Pla General. Dic que en aquest procediment, en aquest nou procediment, hi ha nova legislació urbanística que no es va tenir en compte quan es va fer la primera redacció de la revisió del Pla General. És a dir, ara tenim una nova llei del sòl que es va aprovar l'any 2014 i on fixa exactament quins documents ha de dur un Pla General i quina tramitació ha de seguir. Si no, tenim que aquesta llei fixa que primer de tot s'ha de redactar un avanç. En aquest avanç s'han d'exposar de forma general els criteris objectius i solucions generals adoptades. Una vegada aprovat aquest avanç,
s'ha d'exposar en públic per un termini mínim d'un mes, per tal que tothom qui vulgui pugui formular suggeriments i observacions. Una vegada ha estat aprovat i exposat en públic, s'ha de redactar un document per ser aprovat inicialment. Aquest document ha de tenir com a mínim una memòria, uns plans d'informació, uns plans d'ordenació, un text normatiu, un informe de sostenibilitat econòmica i un informe de sostenibilitat mediambiental. A més, també haurà de tenir, perquè com que va ser anul·lat l'altre document, un catàleg de protecció de patrimoni històric, arquitectònic, etnològic i arqueològic com a mínim. Una vegada que s'hagi aprovat inicialment aquest document i exposat en públic durant el termini de 45 dies, s'han de sol·licitar els informes de l'administració afectada. Una vegada acabat el termini, s'han de sol·licitar tots aquells informes preceptius i vinculants que fixa la legislació, entre ells el famós informe de telecomunicacions. Una vegada introduïdes totes les observacions realitzades per les diferents administracions, si n'hi ha, aquest document s'ha d'aprovar provisionalment i s'ha d'enviar amb tot l'expedient administratiu en el Consell Insular per a la seva aprovació definitiva. El Consell Insular té un termini de 6 mesos per aprovar-lo definitivament. Si no, la llei te diu que opera el silenci positiu, sempre i quan hi hagi tots els documents, els procediments s'hagi fet de la manera que fixa la llei, que el contingut també no vulneri la legislació urbanística vigent. Bé, tot això que sembla tan senzill, ens sol complicar per el camí, perquè els terminis, la llei te fixa que l'aprovació inicial i la provisional hi haurà d'haver com a màxim un any, per això és impossible enviar-la, no hi ha cap pla general que ho compleixi, perquè entre que sol·licites informes hi ha una tramitació mediambiental que va a la part, jo, per la meva experiència, mai s'ha aprovat, entre inicial i provisional, mai s'ha aprovat el planejament amb un termini d'un any. Bé, i bueno, això seria la qüestió de, per situar-nos, com s'hauria de tramitar un pla general. Després no sé si vols que deixi per més endavant quins aspectes, com s'hauria de fer per intentar ser... Si trobes ho fem, no sé si com intervenció. Si en trobes? I de deixo-me que us presenti la següent persona que intervindrà, que és Llorenç Pellicer. En Llorenç és advocat, té despatx a l'OM, estan especialitzats en contenciosos administratius i han duit algunes juntes de compensació i entitats urbanístiques a Menorca, així com també participat en desenvolupaments urbanístics. I Llorenç, que us podeu posar els plànols? Els plànols. Jo intentaré anar de darrere o de davant enrere per tornar a anar al futur i ratllar del que jo entenc quins són els problemes que ens trobem cada dia i què és, crec jo, la causa de molta casa. Quan nosaltres imaginem que estem en el dia 1 de l'aprovació del pla general i és aquest pla que s'aprova. El primer que hem mirat quan obrim un pla general no és la normativa, no és la gestió, sinó que ens mirem com quedarà bo d'aquí 20 anys, d'aquí 10 anys, com serà bo. Ens mirem aquest pla i veiem 4 creixements, que és Camp Nou, Fabra, camp de futbol, tenis i ampliació d'esportiu. I després ens mirem altres unitats d'actuació, darrere es congelar Roger, pujant Monte Torre Masquerra, baix del carrer de Ciutadella, que no s'han desenvolupat mai s'han desenvolupat i te fan pensar, perquè no s'ha desenvolupat mai darrere, aquí o allà, o de vora Coïnga, i tu te mires i de quins plans generals deriven això, que deriva des del 94 o és d'en Tolós del 70 i pico.
i te va plantejar les coses. I després dius, va, i en els darrers 15 anys, quines unitats d'actuació s'han desenvolupat aquí? I veus que s'han desenvolupat a la zona de les escoles, un poc més amunt, Montitor a mà dreta, i poc més. Dic de casc urbà, després allà a Torre Soler, que també s'ha desenvolupat. I aquí tu te mires la llei, fins fa 4 dies tenien el reglament de gestió urbanística, els 50 dies que era de l'època franquista, que és la que s'aplicava, que ara en la llei del sòl del 2014 més o menys ve dir el mateix, i és que per desenvolupar aquestes unitats d'actuació, el creixement del poble, el que ens interessa als nostres fills, el que veuran els nostres fills, hi ha 3 sistemes, que bàsicament són 2 i un està dividit en 2. El primer sistema va de més utòpic a més realista. El primer sistema és el sistema d'expropiació, és a dir, hi ha una unitat d'actuació que l'Ajuntament diu som us interessa tirar-lo per banc per el que sigui, perquè volem fer una escola, perquè volem fer el que sigui, l'expropiï. L'Ajuntament expropia tots els terrenys d'uns propietaris, desenvolupa la unitat d'actuació i treuen al mercat aquells terrenys. Jo crec que ho ha passat, si ha passat, crec que no ha passat quasi mai, per no dir a Menorca crec que no ha passat quasi mai. Per diversos motius econòmics, una unitat d'actuació de 100.000 metres podem estar xerrant de 7 milions d'euros, 8 milions d'euros, un ajuntament no ho té. Motius de relacions amb els ciutadans, a ningú li agrada que l'Ajuntament l'expropiï, i després motius de col·locació del sòl lucratiu resultant que la normativa administrativa pels ajuntaments o per les administracions locals és molt forta. És a dir, un ajuntament, si no es coneixen, no pot treure a uns preus baixos una sèrie de parcel·les, perquè si no el sector privat s'hi fica damunt i diu tu per què m'estàs traient aquí 30.000? És a dir, és inviable. La segona via, que és la de cooperació, vol dir ho faig jo i ho pagues tu. Una unitat d'actuació que no es desenvolupi amb anys i anys i anys, l'Ajuntament pot dir mira, prou, s'ha acabat, la faig jo redacti i aprof el projecte de reparcel·lació, el projecte d'urbanització, que faig les obres i cada mes te passa tu la factura i tu, propietari, me vas pagant. I tu, propietari, te quedes el que jo t'he dit que te tens que quedar. Algú me sembla que tampoc ha passat mai i ratllant en qual cabal que interessa en el sector privat que la típica unitat d'actuació que hi ha la unitat de propietaris que no vol tirar per endavant, vas a ratllar amb el Balda i el Balda te diu jo no vull entrar en aquesta guerra. És a dir, un sistema de gestió que tindria que ser lògic, no hi ha cap Balda o cap equip de govern que vulgui tirar per endavant, perquè és lògic, és entrar en guerra amb molts de veïns. I la tercera via és la via que tots coneixem del sistema de compensació, junta de compensació. El 50% dels propietaris d'un sector es reuneixen i diuen vinga, ho feim nosaltres. Aquí hi ha molt de problemes quan es fa això. Molt de problemes agreujats des de l'any 2007 en la llei del sòl, del Zapatero, la llei del sòl, ho va agreujar moltíssim. I si tu te mires cap enrere i dius, va, les unitats d'actuació que s'han fet a Menorca, qui les ha fetes i a quins anys s'han fet? Els han fetes empreses grosses i antes de l'any 2007 per un motiu que després jo ja us explicaré de la llei del sòl del 2007. No per la crisi econòmica, que també, com és lògic, sinó per una llei que va frenar de sobte tot el que era la possibilitat del particular que pogués desenvolupar una unitat d'actuació. Quan els propietaris adjunten, us ho diré molt ràpid, però quan els propietaris adjunten vol dir entrar amb una guerra en l'administració, amb ells mateixos, i amb una situació econòmica molt important. És a dir, es tenen que reunir, tenen que redactar uns estatuts, tenen que redactar unes bases, els hi té que aprovar l'Ajuntament, després tenen que constituir davant en junta de compensació, davant notari, després tenen que redactar possiblement un pla parcial, sobretot les zones aquestes que no estan ordenades color groc, un pla parcial que val de mils d'euros, o no decents de mils d'euros, que l'Ajuntament i el Consell els hi aprovi, després una vegada tenen el pla parcial aprovat, comença tot. Redacció de projecte d'urbanització, projecte de compensació, execució d'obres, etc. Amb CIMRI, com és lògic, ells ho tenen que pagar absolutament tot. I si és una unitat d'actuació, per exemple, de baix, igual que el polígon, posaré l'exemple de l'ampliació del polígon, que era en la llei anterior l'any 2007, que no hi havia aquest greuge.
quan tu desenvolupes una unitat d'actuació, tu tens que procurar, com a propietari, t'obliguen a pagar, és a dir, que aquella unitat d'actuació sigui autònoma, que tu tens que pagar l'ús llum allà, tens que pagar l'ús aigua, es clavegaran, etc. Quan desenvolupes una unitat d'actuació, dins el projecte d'urbanització, tu tens que fer el paquet sencer, l'Ajuntament no te paga un euro. És a dir, l'Ajuntament diu, si tu vols un polígono, vosaltres voleu un polígono, tu me dones el 15% i el fas tu, el pagues tu i després les parcel·les, els avencs, ho fas el que vulguis. Què vol dir això? Que les unitats d'actuació que se desenvolupin o que se desenvoluparan tenen que anar a ballar amb els distints agents privats que subministren llum, que subministren aigua, clavegaram, etc., a negociar cada un individualment la seva connexió en concret. Per exemple, el polígon de l'Aló, tu vas a ballar amb GESA i GESA te diu vols llum? Molt bé, perfecte. Doncs mira, aquí hi ha un ordre ministerial que sortit fa 4 dies que diu que tens que tenir 125 quilowatts mètode de techo multiplicat per 2 i llavors no hi ha electricitat. Per vosaltres me sap molt de greu. Aneu a ballar amb l'Ajuntament, tu vas a ballar amb l'Ajuntament te diu, lògicament, escolta, tens que pagar tu, hi ha una llei que diu que ho tens que pagar tu. Tornes a ballar amb GESA i GESA te diu, bé, hi ha dues opcions. Una és alçar tot el camí d'en Quern i ampliar amb 2 tràfecs la subestació elèctrica de Macadal, $1 milió i pico d'euros, o la segona és fer una subestació a l'Or, que val 4 milions, però passi espera que a mesura que la gent se connecti tornarà recuperant el que és pagat. Per què us explico això? Perquè a nivell econòmic, desenvolupar una unitat d'actuació no només és pagar el constructor que te faci sobre, és pagar a Hidroval el que ells te diuen que tens que fer, pagar a GESA, que Endesa a Menorca és l'única empresa distribuïdora que existeix de transport, distribuïdora, per tant, té un monopoli exclusiu del sector i si ells diuen per aquí, és per aquí, per molt que diguin que pots anar a indústria a reclamar. És a dir, tens una sèrie de traves econòmiques moltíssim greus. I jo per què dic que el sistema de compensació a dia d'avui és quasi inviable a nivell municipal de sectors com el de l'Or? Per diversos motius. No entraré a nivell de relació amb els ajuntaments, que pots trobar un ajuntament que t'apoyi molt, un altre ajuntament que digui, escolta, s'ha fet seguida. Jo no entraré aquí. Però, una unitat d'actuació, una junta de compensació que vulgui desenvolupar el seu sector, l'any 2007 va sortir una llei, la llei del sòl del Zapatero, que va dir dues coses molt importants. La primera és que a partir d'aquell moment tenies que donar un 15% a l'Ajuntament i l'Ajuntament no te pagava l'urbanització d'aquest 15%. I la segona cosa molt greu que va posar aquesta llei, que en aquell context històric era lògic, però que a dia d'avui tu mires en perspectiva i s'ha considerat aquesta llei com la que va fer explotar la burbuja immobiliària, sobretot dels sectors aquests, aquesta llei el que va dir va ser, mira, s'ha acabat de que tu puguis anar amb una fitxa urbanística i perquè jo se la colomi, aquest pla general jo tingui, de vora el camp de futbol tingui 50.000 metres, que jo me digui, Llorenç, a partir de demà pots fer 5.000 cases. Jo puc anar amb aquella fitxa, puc anar a una empresa que me paguin 3 milions d'euros, puc anar a un banc i que me donin 5 milions d'euros. Això s'ha acabat. La fitxa urbanística, quan te ve un client, quan s'ha aprovat un pla general, te diu, uau, puc fer, jo què sé, puc aquí construir. No, no pots construir, perquè des de l'any 2007 això s'ha acabat. I tu com a tècnic tu ho saps. És a dir, la llei aquesta el que va dir va ser que a partir d'ara hi ha dos tipus de sòl. Rústic o rural, rural i urbano. I urbanitzat. I l'única diferència entre rural i urbanitzat és que l'urbanitzat tu ja pots, és a dir, que ja tens tots els permisos. Què vol dir això? Això vol dir que si jo desenvolupo una unitat d'actuació i és dia antes de que se recepcionin les obres d'urbanització, i l'Ajuntament te diu, us ho expropi tot, l'Ajuntament no té que pagar. Més o menys, preu de terreny rústic, més el que tu has gastat allà de projectes i de béns i d'urbanització. És a dir, tu no tens cap... No tens cap dret adquirit. No tens cap dret adquirit pel simple fet que es pla general que vingui. Què ha suposat això? Això ha suposat que el particular que vol entrar amb molta il·lusió dins una unitat d'actuació van al banc i el banc li diu, com vols que jo te no li doblés, si l'Ajuntament m'ho pot expropiar per 3 euros al metre quadrat demà mateix. És a dir,
les unitats d'actuació que ells a altres bandes es va fer en financiació del banc, donaves a del banc, el banc te donava els boluders i no hi havia cap problema. A partir de l'any 2007 els bancs van frenar, van retirar les inversions i van impossibilitar que el sector privat pogués financiar des del punt de vista bancari les seves pròpies actuacions. Si tu te mires vora l'or, qui són els propietaris d'aquests sectors? Són particulars que tenen horts, que tenen tanques, que tenen no sé què. Quan te venen a veure tu i te diuen, mira, som 10, volem desenvolupar aquest sector. I quan tu els expliques i començam a borinar preus, veus que van al banc, van a la caixa, van a la banca mar, van a tal, i acaben amb una proposta d'hipotecar que seva. Tenen que hipotecar que seva per desenvolupar un sector que te bastaran 10 anys de papeleo si ho desenvolupen al final. Si ho arriben a desenvolupar, perquè els tràmits administratius són moltíssim lentos. Per tant, els sectors que s'han desenvolupat a Menorca són Torressolí, uns suïssos, coves noves, uns catalans, és a dir, sectors purament de particular a l'aurenc que vulgui tirar per endavant es pot fer. Ara bé, jo el que me preocupa és que d'aquí 5 anys, d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys veurem això i veurem que no s'ha desenvolupat res. Perquè a nivell econòmic la llei no facilita absolutament res, perquè les traves administratives a nivell de plaços, per molt que la llei del Sol del 2014 digui que sí, clar, excel·lent i positiu vol dir si jo no te contesto és que sí, però sempre i quan ho tinguis tot bé. Però clar, i qui té la valentia de començar unes obres pensant, i si no ho tinc bé? No ho fa ningú. I te'n dones compte que els sectors que hi ha dins s'han fet antes del 2007 per aquest motiu, en financiació bancària o propietari únic, o propietaris que s'enduïn molt bé entre ells, com per exemple davant les escoles i de més, que eren 4 amics que van tirar per banc, no hi havia la llei del 2007 aquesta, i ho han tirat per banc. Ara tu veus sectors tan grossos com s'han dibuixat aquí, que o ve una empresa grossa, que és el que està passant, han vingut empreses a l'or, han posat doblers i en la crisi econòmica s'han anat i no s'han desenvolupat aquests sectors. Hi ha dos sectors que s'han tornat enrere exclusivament perquè el propietari no podia, el propietari ho ha mig venut i la promotora ha quebrat. Clar, aquests sectors o venen empreses de fora molt grosses, com ha passat a Mitjón amb el Grupo Fer, com ha passat a Santiago amb el Grupo Fer, Dicamó, o venen empreses d'aquestes o és particular. A dia d'avui, en la normativa actual, no pot fer res. I l'Ajuntament és difícil que pugui fer res. És a dir, l'Ajuntament què pot fer per desenvolupar aquestes zones? Anar per expropiació? No. És a dir, jo no veig un Ajuntament que s'hipotequi amb 3 milions d'euros per expropiar. Jo no ho veig que un Ajuntament per cooperació desenvolupi una unitat d'actuació. Jo ho veig difícil, ho veig molt difícil, clar. Jo he volgut centrar-me un poc en el desenvolupament d'aquestes zones perquè no tot és dibuixat com vull que sigui l'or, sinó que també té que ser possible. Jo vull comprar un cotxe, també he de tenir la possibilitat de comprar un cotxe. Jo aquestes zones grogues m'agradaria que d'aquí 5 anys estiguessin fetes o d'aquí 20, però ho veig quasi impossible. L'exemple aquest de la subestació del polígono de l'or, que GESA ha dit hazme una subestació, això ha passat amb l'ampliació dels polígons, però és que també passarà amb altres zones. I si els particulars volen tirar endavant una unitat d'actuació, per molt que l'Ajuntament tingui molta voluntat, la normativa està tan enrevessada, si m'equivoco, però la normativa està tan enrevessada que hi ha que ser pessimistes, perquè no... Si mires cap enrere les unitats d'actuació actuals que existeixen i que s'han desenvolupat a l'or, saps per quin motiu s'han desenvolupat, qui les ha desenvolupades, i si és que no s'han desenvolupat, tothom sabem per què no s'han desenvolupat, que se va intentar desenvolupar i per què s'han frenat, i clar, i això què suposa? Això suposa que ho veurem d'aquí 10 anys, que no hi haurà sol, que l'únic sol que hi ha dia d'avui a l'or és sol caríssim, caríssim, i les unitats d'actuació que s'han volgut tirar per endavant, com la sortida de Cal Emporter, etc., s'han vist amb unes traves X que ho han fet inviable. Per tant, les propostes els diré després, però... Clar, és que jo t'anava a dir què hauria de canviar per aquestes vies que has assenyalat.
un recolzament, siguin salvables. un recolzament polític, és a dir, quan jo som un particular o som advocat d'un grup de gent que vaig treballar en l'Ajuntament, jo voldria un recolzament de l'Ajuntament actual, anterior, que vengui i digui, venga, ho tiran per avall. No que se seguin allà i te diguin, a ver, dame el 15% i si no me pagues el lucrativo te'n va i te cancel les comptes, que això ha passat en l'Ajuntament actual. És a dir, el que no pot ser són aquestes coses. El que no pot ser és que un propietari vulgui tirar per avall, un propietari faci el que pot, un propietari s'embargui, hipotèquica seva, i que l'Ajuntament digui, o me pagues o te'n va. Això és el que no pot ser. Tampoc no val d'ajuntaments actuals o interiors, o quan no dic que se me l'ha d'interpretar. Però el que no pot ser és allà que no veiem Gesa, és dir, tu veiem Gesa, que no veiem Gesa no us ho diuen gaire bé. O això el que no pot ser. El que no pot ser és que els propietaris estiguin tots sols davant les administracions que te diguin hi ha que desenvolupar aquesta manera d'actuació, però tu sí, hi ha que protegir aquesta peça en concret dels fordacals, 300.000 euros. I tu com a particular dius 300.000 euros, un tros de ferro, 300.000 euros, perquè hi ha un senyor a mort que diu que estigui protegit. És a dir, aquestes coses que hi hagi administració local, consell insular i particulars que vagin d'una i sobretot dotar de més gent l'Ajuntament de l'O. A dia d'avui jo crec que va molt enrere moltes coses que propietaris demanen llicència i per el que fos tarden i això és el que hi ha. I per investir, ho estàvem veient també, i per investir un pla general no basta només dir, vinga, fem un pla general, sinó que tens que contractar una sèrie de gent, tens que tenir un personal, és a dir, no pots tenir col·lapsat un ajuntament i només per redactar un pla general. Molt bé. Molt interessant. Bé, la tercera persona que intervindrà és una persona prou coneguda per tots, Domènec Enric, arquitecte des de 1976, per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura... no sentiu, perdó. Jo que ja me'l coneixem tots. Dic que és prou conegut per tots, arquitecte des de 1976 per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. Majoritàriament s'ha dedicat a la construcció, ha treballat poc en el que es diu estrictament urbanisme, és a dir, general, plans parcials, sectorials o estudis de detall. La seva feina s'ha centrat en l'edificació, tant d'habitatge unifamiliar com plurifamiliar, rehabilitació d'edificis, restauració, per tant, ha salvat amb les inconveniències de tot el que hi havia legislat a cada moment. Ha tingut encàrrecs puntuals d'edificis públics que li han donat grans satisfaccions, principalment de la part de llevant de Silla. Domènec, com vulguis. Gràcies, bones tardes. Bé, jo ho venia a fer més anecdòtic, no volia ser tan dur com en Llorenç. Encara que els moments de desesperació de tramitació es depasses amb els planejaments i es depasses amb l'edificació, no t'he de ben igual, però sempre és difícil. Com a dit Maria, duc 40 anys de professió, però de qualque manera he viscut els tres plans generals que hi ha hagut a l'O, els del 74, els del 94 i els del 2004, per dir-ho. Amb grans diferències d'uns en els altres. El millor és del 74, que va ser un dels primers que hi va haver a Silla, era més senzill, però jo crec que operativament, el planejament que va fer l'Interior Tolós, era el que va donar la gran dinàmica de creixement. Per lo que han dit antes, en aquell document és allà on va plantejar la zona escolar, una zona d'habitatges, amb una barrera verda contra una zona industrial important, i és el que s'ha desenvolupat i és el que ha crescut durant aquests 40 anys. O sigui, el tros que hi ha a les escoles, la franja de les tres grans manzanes que han estat objecte de pla parcials després per desenvolupar, i la zona del polígon industrial, que era una unitat tancada, a més a més. Ara, amb l'ampliació, s'havia fet una connexió, però el polígon era una cosa que estava tancada. Per lo de més, els altres planejaments del 2004 ja preveia unes bosses de creixement, perdó, els del 94, a més, preveia una desviació, una vessant de nord de la carretera per voltar l'O i per donar-li un altre cavall. L'O és una ciutat radial, de qualque manera,
i no li basta créixer en un sentit, sinó que hauria, per estar completa, per mantenir el centre com a centre, hauria de créixer tota al voltant d'aquest espai. El plan del 2004, més complex, la veritat és que va fer unes grans bosses de previsió, que com han dit en Llorenç, no s'han desenvolupat i difícilment es desenvoluparan. Però a més ho va fer amb un criteri de marcar només taques, sense solucionar coses puntuals, sense solucionar aquestes taques com s'enganxaven amb el resto de l'obra. De qualque manera hauria de poder indicar o preveure. No basta dir que un planejament sectorial aportarà un sistema general. És el sistema general, la ciutat, qui ha de reclamar en aquest sector el que a la llarga li ha de donar, de qualque manera. Finalment, el pla del 2009 ha intentat solucionar altres coses, però tots sabem com s'han callat. Ara tornem a estar en el del 94. El del 94, durant molts d'anys, ja hem fet feina tots, però la veritat és que té punts que no s'han solventat. Modificacions puntuals, d'una altra manera, s'haurien pogut encetar, no es van adoptar mai, mira, que ho van demanar, afectaven a particulars, alguns demanaven una dispensa, políticament se'ls donava, altres demanaven poder una altra solució i no se li va donar. Coses tan anecdòtiques com, per exemple, ja que poso mateixos exemples, que deia que l'altura d'un edifici estarà comprendida entre els edificios colindantes. Això, en filosofia, la teoria és molt clara. Es pretén una ciutat amb una harmonia d'alçades en els carrers, no que hi hagi puestos en 3 pisos i puestos en planta baixa. Però què passava en la normativa expressada d'aquesta manera? Que si hi havia 3 cotxeries seguides, la cotxeria del mig no podia pujar un pis damunt si el veí del costat no pujava i no tenia un costat més alt. Si el del costat tenia 2 pisos, ell podia alçar 2 pisos, si no, en teoria, no. En canvi, si tenia un solar sense res, podia fer planta baixa i 2 pisos directament. Llavors, clar, aquestes coses com a gradi comparatiu, si després d'anar lluitant amb un client i un altre, mira, ho denunciava, el planejament està malament. Només hauria de dir las alturas de un edificio, en caso de llegar a la máxima cota, deberá estar comprendidas entre edificios colindantes. Una cosa tan senzilla com això, durant 10 anys o més que va estar el planejament en vigor, no es va poder corregir. Només qualque vegada van donar dispensa perquè te pujassis una mica més del que podies en l'edifici del costat, perquè l'edifici del costat estava en planta baixa, planta pis i una cambra, tu no podies fer el segon pis que podries fer si tenies el solar, que són contradiccions del planejament. Una altra contradicció, una altra valoració que va marcar molt l'urbanisme d'uns anys és que a nivell d'habitabilitat a tot Espanya un pati interior, això obert per ventilar dormitoris i per ventilar zones de cuina i sala d'estar, te permet la normativa 3 per 3 metres quadrats. Això vol dir que tant si té 3 plantes, com si en té 6, com si en té 14. En teoria, 3 metres per 3 són suficients. El del planejament deia que, com que el màxim que podies fer eren 3 plantes, que si feies 3 plantes a algunes zones on es podien fer, a la planta pis primera el pati tindria 3 per 3. A la planta pis segon tindria 3 per 4. A la planta pis tercer tindria 4 per 4. Això és donar una ventilació tipus un but, que sembla molt lògica, però estructuralment complica moltíssim qualsevol solució i després fa que els pisos siguin diferents un en l'altre. O sigui, un cas que us podria posar com a exemple. Un bloc de pisos on en el primer pis hi ha un dormitori de matrimoni amb un bany, en el segon pis hi ha una habitació de matrimoni perquè el bany ha volat i en el tercer pis és una habitació individual.
Aquestes coses havia de demanar puntualment dispensa, és d'haver que em van donar, però finalment s'ha aplicat el planejament així i supos que ara està en vigor d'aquesta manera. El planejament del 2004, que va permetre desenvolupar tota una zona d'edificacions aïllades i això, també tenia certes anècdotes. Potser la més important era que havies de definir què plantaries dins l'espati de la casa quan feies un projecte. La veritat és sortidora, que és com si diguéssim, no, vostè quan dissenyi el projecte d'una casa ha de dir les cortines de quin color de posarà perquè s'ho veiem bé des de fora. Coses d'aquest tipus. En aquest nivell, coses que ara no semblen anècdotes perquè són divertides de comptar, però quan faig la feina i ho has de fer cada dia i has de fer entendre al ciutadà que en teoria té els mateixos drets que el vecí, però no pot fer el mateix que el vecí, és complicat tant per als tècnics com per l'Ajuntament. El planejament hauria de ser una cosa d'alguna manera més dinàmica. Abans d'intervenció, quan una cosa es troba lògica, s'hauria de poder tramitar, com aquells dos punts que he dit, d'una manera més ràpida com a modificació de planejament, perquè els requeriments que du són tan llargs com quasi tot el planejament. I en aquest aspecte és un absurd. Bé, després ja les més executem. Molt bé. Bé, i la darrera persona que intervindrà és en Ansel Barber, que no m'has passat com t'he de presentar. Bé, diré que és professor, que és membre d'Ansel, que és una persona activa i activista, diria jo, i un ciutadà compromès amb el seu entorn. Jo crec que tots el coneixem prou i, per tant, Ansel, com vulguis. Molt bé. El tema de l'urbanisme hem de tenir en compte que és molt important. Dins l'urbanisme se reuneixen s'atendre l'habitatge, les necessitats de l'habitatge de les persones de tot el país. També l'obtenció d'equipaments que faran possible que aquella població tingui allò que necessita d'escoletes, de jardins, d'espais esportius i també l'economia. Per tant, habitatge, equipaments que donen la qualitat de vida i economia que aportarà, que enriquirà aquelles persones d'aquella comunitat, que donarà feina, etc. I en canvi, com crec que se desprèn de tot el que han dit ells, en aquest país tenim unes lleis d'urbanisme que el que fan és col·lapsar el país. Col·lapsar l'habitatge, col·lapsar els equipaments i col·lapsar l'economia, si no fixeu-vos com la crisi a Espanya, arran de tota la mala gestió urbanística, com us ha picat més fort que les altres bandes. Per tant, us hauríem de fer mirar. Com podem tenir un dels aspectes més substancials per tota la comunitat gestionat o redactat d'aquesta manera? En general, jo em preocuparia molt. I després, quan tu mires el tall de l'O, comproves que realment és així, el que han dit ells. Què és com que s'ha desenvolupat a l'O en aquests darrers 40 anys? Segons la zona de Coïnga, al costat de Coïnga i la Menorquina, tota una sèrie d'habitatges de gent d'un nivell mitjà a baix, sense cap equipament. Perquè recordeu que en aquella zona no hi havia absolutament cap equipament. El parc que hi ha, que encara no és públic, és una cessió que va fer la propietària a posteriori. Ni un sol equipament. Després s'ha desenvolupat les dues zones que eren Domingo, les dues zones de l'abans escola i d'abans institut. Primer es va desenvolupar abans l'escola de Doctor Comas, arran d'una iniciativa d'una cooperativa, que era San José Artesano, que havia fet les cases barates de dalt a l'Avinguda de Gràcia del Toro. Aquesta mateixa cooperativa després va i fa els unifamiliars d'aquella zona davant dels Doctor Comas. Un gran desenvolupament, perquè era gent senzilla i van aconseguir tenir unifamiliars amb bastant qualitat i una zona bastant cuidada, però amb molta col·laboració de l'Ajuntament. Si l'Ajuntament allà hagués estat estricte en certes coses, no ho haurien fet. Hi va haver una col·laboració molt grossa amb diferents ajuntaments i aquella gent que s'hi va permetre poder-ho fer. I a poc, fins que els equipaments es van acabar fa molt pocs anys després que haguessin fet aquelles cases. Després es va desenvolupar l'abans institut. Per què? Perquè era una demanda que hi havia a l'O, de poder adquisitiu de gent que ho podia pagar i no va tenir cap tipus de problema a ser una zona
I així tot l'Ajuntament, record, una de les exigències que hi havia, que era tota aquella banda que donava l'Ajuntament de l'Indústria, havia de ser un passeig arbrat, que no havia d'estar edificat, es va permetre que es pogués edificar perquè es sortís a compte i es va fer. I després se va fer, aquí on hi ha la zona, també d'unifamiliars, que hi ha l'escoleta. I aquesta ha estat, per això, ha estat la gestió de vegada més encertada. Realment aquesta gent també hi havia una demanda per aquest tipus d'habitatge, es van reunir una sèrie de persones que ho va saber gestionar bé i crec que ha estat, diguem, que ha sortit més, com a més coherent i amb menys dificultats, per això no es dona sempre. Després s'inicia una altra zona, que és la zona del carrer de Travessera de les Monges, de Sandrona per avall, cap al camí de Samola. Allò era per compensació, però va quedar completament bloquejat. Si no, va haver l'Ajuntament qui va haver d'intervenir i va haver de canviar el sistema i farà el possible i acabarà amb l'iniciativa de l'Ajuntament. I dic, jo també 15 equipaments. De 15 equipaments hi ha ara? Cap. Això és el resultat d'aquests 40 anys d'urbanisme, més tot el que hi ha a Llorenç, d'un fotimer d'unitats d'actuació que fa anys que paguen IBI i que no hauran cap perspectiva mai de concretar les seves possibilitats. Per què? Perquè s'ha complicat molt, ja és molt difícil. Penseu que m'ho està succeint en aquest moment. Si no són grans capitals que venguin i comprin i suplessin aquesta gent de l'O que no té doblers, serà molt difícil que aquesta gent de l'O pugui fer aquestes inversions a priori per després repercutir i que tingui la possibilitat de vendre. Per què? Perquè també pensava que els que hem de comprar estan guanyant molt menys que abans. Els salaris que tenim ara, els menorquins, estan molt per davall, el qual dificultarà molt que hi hagi demanda que pugui estimular aquests petits desenvolupaments que ja de si seran molt complicats. Tot això vol mesurar? Mesurar el que ja està, el que anunciem a Llorenç, un preu de l'habitatge del que hi hagi caríssim. Qui ho pagarà? Si és normal, si ets humil. El lloguer es tornarà a pujar. I això serà una altra vegada el fracàs de l'urbanisme. Per tant, o mos ho plantejat de veure, o realment l'urbanisme a l'O està bastant col·lapsat i les conseqüències seran d'aquests 3 nivells que he dit. Ens faltaran equipaments i tots aquests equipaments que esperàvem que ens poguessin ajudar a millorar el nostre benestar. Lògicament, aquests equipaments aquests estan com a una cosa que han de portar aquests desenvolupaments. És a dir, que aquestes zones noves que creixen han de portar desenvolupaments, però fixeu-vos quin equipament tenim a l'O dels darrers anys que s'hagin aportat a aquestes noves zones. Només l'escoleta. Només l'escoleta és un regal d'un creixement. Tot l'altre, l'escola nova, és propiciació. Aparcaments nous, perquè l'Ajuntament també és l'aparcament del carrer de Ciutadella, iniciativa de l'Ajuntament. És a dir, si l'Ajuntament no hagués pres iniciatives, aquests equipaments darrers que tenim només tindrien l'escoleta. L'institut, el pavelló afegit de l'institut i iniciativa de l'Ajuntament per l'expropiació. Per tant, la realitat quina és? Una és el món teòric de la legislació que ho hem de dir així, no ho endevina, li fem un urbanisme d'Àustria a un país que no és Àustria, i no ho serà en molts anys, i fem un urbanisme austríac. I, per una altra banda, diem, no, però és que hem de vigilar que no hi hagi, que els propietaris no s'enriquessin, que no abusin. No, és que l'urbanisme que fem acaba perjudicant la gent humil. Perquè és la gent que es quedarà sense habitatge, que pagarà un 50% dels seus ingressos mensuals a l'habitatge, que això és el més gros davant de la crisi que tornarà a venir. I l'urbanisme que fem no és un urbanisme, vol ser progressista i no en té res de progressista. Perquè la gent està exclosa, perquè al final fem un urbanisme perquè el decideixin els grans inversors. I els grans inversors, quan diuen, val, jo he de fer això, m'exigeixen aquests equipaments, pam, repercutit, que val això? Doncs senyor, vostè haurà de pagar per un pis tant, 200.000 euros, fins que no hi hagi un altre ventall, una altra crisi que, fixeu-vos que l'accés a l'habitatge s'ha produït en la crisi, amb el desastre. Per tant, jo crec que han d'anar les coses, el que vos deia, un és el món teòric, i no vull xerrar, no vull abundar, perquè
fa com a pena i tot veure la tramitació dels plans generals de l'O. 6 anys, n'hi ha un que, des que va començar fins que va acabar, 12 anys. 12 anys. Un pla general que es feia per telèfon. Que tenim ara, 94. Que tot va començar l'equip d'en Borja Carreras, el 82, no va prosperar i el va agafar, li van donar un senyor, Agustí Bru Saragossa, amb uns antecedents qüestionables, que el va acabar fent ell tot sol, un arquitecte tot sol, que no vivia aquí, i el feia per telèfon en contacte amb els funcionaris d'aquesta casa. Això és el pla general que tenim ara. Això és el pla general que tenim ara, senyors. Per tant, anem a la realitat. Quant ha funcionat la cosa, com vostè deia, i quan l'Ajuntament ha col·laborat. L'Ajuntament va salvar la travessera de Fort de les Monges, va ajudar que la zona de Vantes d'Ultacomes d'aquesta cooperativa de Sant José Artesano fos un èxit. L'Ajuntament és el que ha aconseguit els equipaments que realment ens estan servint, aparcaments, institut, el poliesportiu, el pavelló. Però anem a aquest urbanisme, anem a l'urbanisme que anunciem un poc en Llorenç. Per això hi ha els 3 urbanismes. Les expropiació el descartarem perquè només ha de ser emprat, perquè és injust sempre, quan és essencial, no hi ha més remei. Allà és de cooperació, allà és de compensació. De compensació és aquest, que vol dir que s'iniciativa l'Andalú, que us deia Llorenç, els particulars. Això està descartat pràcticament, és molt difícil. Això només ho farà si hi ha gent inversora que no seran capitals menorquins, perquè gent tan doblers a Menorca no n'hi ha cap accés. I després hi ha l'altre urbanisme, que és de cooperació, en què l'Ajuntament pren la iniciativa i ho fa pagar als propietaris que no tenen el benefici. Però després hi ha una cosa mixta, que és el real, la col·laboració. La col·laboració. Quan l'Ajuntament col·labora de verd amb els particulars per benefici de tothom, és quan hi ha hagut èxit en aquest poble. Tot l'altre, quan ens hem volgut guiar per coses que venen de fora, pensar que molts de redactors també, i són una altra cosa, els redactors de molts d'aquests plans generals que han tingut són gent de fora. Per què ho hem de contractar sempre de fora? No podem dir a Menorca gent capaç de construir un equip capaç de fer un pla general de coneixement de causa, sentit. Sempre acabant en mans de gent que els ha de fer entenent i quan ho hem aconseguit, després va, se mos anul·len els plans generals. Perquè aquest darrer que teníem era un pla general que sí que l'equip redactor havia tingut molt de contactes amb la gent de l'O i havia intentat així tot, moltes coses estaven un poc fora de la realitat, però és que hi havia hagut més contacte, però s'ha acabat anul·lant. Si no tenim en compte sols la col·laboració i si l'equip nou del pla general, si se la realitat un de nou, no és un equip que realment sigui realista, que sigui pràctic, acabarem de matar-nos. Heu estat una miqueta pessimistes. Ara, és difícil. Ara jo us demanaria que intentéssiu fer propostes per donar sobretot sentit al títol que li hem donat en aquest col·loqui. Què hauríem de fer? Què hauríem de fer perquè tot això que heu descrit, totes aquestes dificultats que heu descrit, siguin més o menys salvables? Primer de tot m'agradaria dir-li que no hi ha arquitectes aquí a Menorca que es dediquin perquè és un tema d'incompatibilitat del col·legi d'arquitectes. Però a Turquia avui en dia sembla mentida, no? Sí, però clar, te genera una incompatibilitat tot el procediment i després a 2 anys a posteriori, és a dir, t'haurien de pagar molt bé perquè si no s'estarà sense fer feina durant molt de temps. És un problema col·legial. És un problema col·legial, perquè... No, col·legial. En principi s'entenia molt bé que hi hagués aquesta incompatibilitat per evitar beneficis suposats damunt d'això. Vull dir que ara s'importa menys feina i hi ha gent professionalment liberals en el sentit que vagin per ells, sinó que són d'empresa, doncs s'importa es podia trobar-ho, però realment és un freno molt veritat. El que sí que és important, i com deies tu, és que sí que hi hagi una bona supervisió de part dels tècnics i de tothom de la casa. És a dir, sí que la gent d'aquí supervisi les feines d'aquests equips redactors. D'aquests equips redactors que són de fora i que no coneixen la realitat de Menorca i sempre ens trobàvem
jo ho estic visquent a Ciutadella, no? On la revisió dels plans generals, els has de fer un seguiment i els has de comptar quins són els problemes que existeixen i, bueno, és un poc difícil. Bé, en relació al que hauríem de fer, bé, crec que ara mateix hi ha un avanç de la revisió, d'una nova revisió del pla general aprovat, que es va aprovar el juny de l'any passat, per recordar, i que ja està estudiat a l'escull. Ara mateix no sé com està la tramitació, però suposo que està pendent de contractar un nou equip redactor per al document d'aprovació inicial i, bueno, doncs el que s'ha de fer és promoure, no? Aquesta contractació, l'elaboració d'aquest document, que hi hagi un equip darrere que faci un seguiment, no? Perquè si no els equips redactors també doncs, bueno, tenen altres feines, no? I no van aportar altres documents en el termini que se'ls fixa. I bé, hi ha que intentar això, intentar fer un document també que respongui a les necessitats reals de la població, com han comentat, que se delimitin unes unitats d'actuació i uns sols que es puguin executar. Amb això s'ha d'elaborar un bon document, que és molt important, un document econòmic, no? De sostenibilitat econòmica, que es diu, on allà el que es fa és descriure exactament les actuacions que es volen dur a terme i de on s'atrauran els recursos econòmics, perquè si no es passa el que passa, que després de 20 anys no s'ha executat res, perquè no està previst la dotació econòmica, de on s'atraurien aquests fons. I bueno, després hi ha un parell de problemes, un problema que veig jo ara també, que és que hi ha una sentència que ara diu que s'ha d'aprovar el planejament de l'O antes del 2019. Tornem a tenir un termini per fer una aprovació d'aquesta revisió, que se pot esperar en adaptar aquest àmbit en concret a la revisió, es podria fer una modificació puntual només per adaptar aquest àmbit i per solucionar aquest problema, perquè si no és molt difícil arribar a curt termini, perquè dius, que ara tenc 2 o 3 anys, però és que a la pràctica és molt difícil. Podeu especificar que la gent no sap de què parleu? D'especificar... Per què el 2019? És el 2019, ja hi havia una sentència judicial que obligava a l'Escola General de l'O de ser antes del 2009, perquè són uns sectors que es volen desenvolupar però no ho poden fer fins que no estiguin adaptats al PTI. Són unes àrees de recuperació territorial que et situen a Son Bou. I ara, arrel de l'anul·lació, els propietaris van demanar el pagament d'aquesta indemnització i el jutge ha concedit un termini més que poden ser adaptat al Pla General, al PTI, en aquests àmbits concrets. És aquest estil. I això es pot solucionar de dues maneres, esperar la revisió, que és un procés més llarg, perquè una revisió del Pla General contempla l'ordenació de tot el territori i aquí només sense adaptació d'un àmbit en concret o fer una modificació puntual per solucionar aquest problema en concret. I després altres mesures que es podien emprendre, per exemple, la llei del sòl actual permet, per exemple, que si hi ha una problemàtica, com que ha tornat a sobrevenir el planejament de l'any 94, si hi ha zones molt problemàtiques, on sigui molt difícil que s'apliqui la normativa, el Consell, d'acord amb l'Ajuntament sempre, podria aprovar unes normes provisionals per a aquells àmbits concrets mentre s'aprova la revisió. Això són les coses que es podrien anar fent mentre s'aprova la revisió. Per part meva és que és complicat perquè el problema és a nivell normatiu i a nivell pròpiament institucional dels propis funcionaris. Començaré pel final, és a dir, jo si som funcionari d'un ajuntament i tinc d'informar
transparència, hem d'informar el que sigui. Fa 30 anys, fa 25 anys, ho informaven i no passava res. Des de fa 15 anys, en tots els casos que hi ha hagut a Ciutadella, a Palma i per tot, un funcionari s'ho mira molt bé antes d'informar segons què, i tu quan vas a negociar un projecte de compensació o d'urbanització en un ajuntament, tot el vas dir a uns funcionaris, a qualsevol municipi de Menorca, que te diuen, és que tens tota la raó del món, però és que jo no t'ho puc fer això, perquè jo me la juc. Jo me pot venir un senyor, és que teniu que no dins la Junta, me pot dur judici, me pot tancar. Això és el problema també, és a dir, que tenim unes normes molt estrictes, tenim uns funcionaris que fan el que poden, amb els recursos que poden, tenim uns polítics que també volen ajudar, però estan agafats de per totes bandes, i unes lleis moltíssim estrictes que cada any, per exemple, l'exemple que us he donat del sistema elèctric, el sistema elèctric espanyol es va donar a les grans empreses elèctriques espanyoles, ho sap tothom en això. I que tu, com a particular, tinguis que anar a negociar amb Endesa com té que ser un teu, que vagis a indústria i diguis, escolta, és que Endesa m'agrada això, indústria i te digui, què vols que et digui, tu, aquests són els que comanden, això no pot ser. Per tant, clar, la proposta meva és molt clara, és apostar pel desenvolupament, és a dir, que certament se fiqui en un àrea d'actuació i digui, això té que estar desenvolupat dins el primer quadrienni i el segon. El que va fer Antoni Gómez, amb l'ampliació del polígon, va agafar tots els propietaris i va dir, això ho tenim que tirar per endavant. Els va convèncer tots, en aquella època, i va tirar l'any 2001, 2002, 2003, i va tirar per endavant, ell, es pot dir, o l'ampliació del polígon. Això sí que fer, és a dir, apostar, estar de vora el propietari i apoyar-lo a nivell de tramitació, que el que no pot ser, perquè és el que jo m'està passant de dia d'avui, que tu demanis una certificació urbanística a l'Ajuntament de l'O, dia 3 de març i dia 16 de maig, telefonis, ningú sap ni entès. I que tinguis uns francesos que volen comprar una casa i te diuen que m'he terminat el plazo i tu vulguis una certificació per sempre, que és el que compra aquest home, i l'Ajuntament no t'ho sap i tu has pagat els 44 euros. Això passa a l'O, passa a Sant Lluís, passa a Ferreries, passa a tota Menorca, no és el l'O només, això no pot ser. I si per un certificat urbanístic te passa això amb un projecte de compensació, te passa això amb moltes coses. Per tant, a nivell de tramitació, l'Ajuntament tindria que apoyar en el petit propietari. A nivell també de la cessió del lucratiu del 15%, tindria que ser coherent de dir, si m'hagués que pagar amb doblers, doncs que la valoració que aquí entra, la història dels funcionaris també estan en les agafades un temps, però ja m'ho pagaràs, ja me pots donar un local, ja me pots donar una zona d'equipament i el que sigui. És a dir, que hi hagi una sèrie de negociacions, que això ha desaparegut, i després a nivell de relació amb les empreses. El que no pot ser és que els particulars petitons aquests que van a desenvolupar una àrea d'actuació s'atornin tots sols davant Telefònica. Bé, Telefònica encara és de menys, però davant Endesa, davant Hidroval, això tampoc pot ser. I que està clar que els que tenen que pagar aquests desenvolupaments són els propietaris, això està claríssim, però és un benefici per als pobles. L'Ajuntament no té per què pagar una ampliació de la depuradora perquè hi hagi 500 cases noves de vora els tècnics. És lògic, els municipis no teniu que pagar vosaltres, tenen que pagar els que ho volen fer. Ara s'ha que ajudar aquests propietaris a facilitar la manera de fer-ho, que no vull dir que no s'estigui fent, però el que no pot ser és totes les traves que se troben els propietaris. Per tant, jo crec que com a nivell normatiu no ho canviarem, que ve de seguir tan sol, i que cada dia hi ha una cosa que no se n'ha xerrat, però jo estic molt preocupat, rellant l'altre dia amb gent del Consell, és que clar, ara resulta que volen modificar el PTI. El PTI, quan se mos aprovi inicialment, jo vaig fer la consulta que ja és a la llei. Què passa si se mos aprovi inicialment el PTI i el Pla General de l'O no està aprovat inicialment? És a dir, que o correm i aprovem el Pla General de forma inicial, quan tantes, o després tindrem que adaptar un PTI que cada setmana m'estaran canviant el PTI depenent de les eleccions i depenent de l'equip redactor, ara un equip o ara un altre, ara no sé què, ara no sé quantos. Això també me preocupa, vull dir que nosaltres estem rellant una tramitació d'un pla general que vés a saber que passarà d'aquí 3 o 4 mesos o d'aquí 5 mesos. Bàsicament és apostar pel desenvolupament, fer costat amb el propietari tant a nivell de tramitació com a nivell de negociació amb empreses subministradores com a nivell de negociació, perquè ja a nivell de financiació ja en tenen prou amb ells, i fer unitats d'actuació raonables que siguin econòmicament viables
que el que no pot ser és que sigui més barat fer l'urbanització de Torre Soler que fer una urbanització petitoneta d'aquestes d'Isló, que no té ni cap ni peus, o que sigui més barat fer obres noves que fer una actuació petitona d'aquestes, a nivell de repercussió. Això és el que no pot ser. I, sobretot, apoyar en el propietari efectes de poder habitar, perquè és molt polit un pla general, però aquest pla general ens el miràvem fa 20 anys i era el mateix, més o menys, tothom sabia. El que no pot ser és que d'aquí 20 anys estiguem aquí asseguts i diguem el tenis està igual, o el camp de futbol està igual, o el camí nou està igual, i que el propietari particular que dia d'avui vol una parcel·la pels fills seus no tingui que pagar 200 euros al metre quadrat, 100 euros al metre quadrat, 150 euros al metre quadrat, i que passin 15 anys o 10 anys, això tampoc pot ser. Bé, jo la veritat és que amb aquest programa és difícil ser positius i il·lusionants. Jo crec que el pla general no és il·lusionant perquè li falta definició, li falta un poc de cirurgia de com rematar tots els punts que tenim de ciutat. Hi ha hagut durant aquests darrers anys una labor important de feina per part de l'Ajuntament d'adequació de carrers, de pavimentació i tot això, però s'estan circunscrivint molt a la zona centro, a la zona de casc antic, peatonal, en els límits de... Perdó, acabava aquí. En els límits del sol programàtic aquestes coses no arriba a aquesta cirurgia. Després crec que també no basta dir que les zones que desenvolupin donaran sol públic per equipaments. Haurien de saber quins equipaments necessitam i on es deuen. Perquè han tingut sort d'estar molt bé concentrat tot de les escoles en un punt, però la veritat és que si hagués estat escampat més equidistant, s'importa que hagués donat un millor servei que no una concentració en aquella zona d'allà. Fa anys infinits que allà amb una piscina, però sobre la perspectiva tampoc està clara a on ha d'anar. Jo me deman un equipament cultural d'un teatre a on l'han de ficar, ja ho tindrien que saber, vull dir, un dia pot caure o no caure, però són equipaments públics que són el futur de les ciutats, que les ciutats han de menester juntament amb zones de mercat i altres tipus de zonificacions. Això no queda definit. Hi ha les estaques aquestes tan grosses, tan ambicioses, que potser haurien de ser més realistes, haurien de reduir, treure gas, sobretot la que dona a la carretera vella en baix de l'Avinguda del Toro, agafa tota una zona de cases protegides, d'hortets, com la Giralda, l'Orga i aquestes coses, que això, si està protegit i no hi pots fer res, com ho pots incluir com una càrrega dins una unitat a desenvolupar, quan no en pots treure res? Un dels grans problemes de desenvolupar sectors aquests d'habitatge, el primer almenys que jo recordo més, que és el de la cooperativa, era el minifundisme que hi ha al voltant del poble, un poble petit, on hi havia la caseta, l'hortet, la vinya i el va anar cresquent així. Tots aquests trossos que hi havia hotets petits, com li expliques a un senyor que vol urbanitzar aquella zona i que ell té un hort que té 500 metres, ell compta 500 metres, 2 solars, no? Vostè ha de cedir per fer carrers, un tant per cent de l'Ajuntament, per fer aparcaments, una zona d'equipament, en la qual, a més de 2 solars, li queda un justet, i a més ha de pagar tant de 1.000 euros per tenir aquell tros, la meitat del que té fins a aquell moment. Aquest senyor diu, no, jo amb aquest ensortet estic molt bé, molt tranquil. Això és un dels problemes que ens van trobar, que va trobar el municipi, les zones aquestes d'aquí, i que passa a totes les zones voltant del casco. És molt difícil trobar col·laboració per fer aquest urbanisme de compensació que estem ratllant, a no ser que sigui un tros d'una estància, un tros gran, on tingui una majoria de primer moment. Per fer aquesta majoria i urbanitzar
necessites convèncer a molta gent, és dificilíssim avui en dia. O sigui, jo optimista no m'hi sent massa per dir gens. Bé, jo intentaré portar un poc de il·lusió. Grans problemes, creativitat. El que podem fer és seguir així, no ens hem d'estancar, hem d'intentar aclarir-ho, perquè ens diuen molt. Llavors jo defineixo la meva proposta en el sentit de democratitzar l'urbanisme. Tenim molta democràcia en esport, molta democràcia en serveis socials, molta democràcia en l'educació, i comencem a tenir democràcia en turisme i democràcia relativa a l'economia. Però en l'urbanisme no veig mai que hi hagi cap junta municipal d'urbanisme ni cap comissió oberta d'urbanisme, no sé per què. I això me fa ensumar que no és gaire lògic, perquè si no una de les coses més importants dels pobles d'urbanisme és allà que hauria de ser més democràtic. I per tant, crec que per democratitzar l'urbanisme es pobla més a més en els polítics, per això que els polítics tenen una perspectiva de 4 anys i l'urbanisme una perspectiva de 20 i pico d'anys, però no té gaire lògica que l'urbanisme li dirigeixin persones que tenen perspectiva i interessos a cada 4 anys. Però hem d'intentar que l'urbanisme sigui un urbanisme de ciutadans, sigui un urbanisme de tècnics i sigui un urbanisme també de l'administració i de propietaris. Però l'hem de democratitzar, hem de participar tots i hem d'enfocar l'urbanisme que necessitem a llarg termini. Per tant, demano un equip redactor del Pla General nou que conegui, si és possible, el màxim es Poble d'Aló, i si no pot ser així per el que diuen ells, si no som capaços de tenir gent de Menorca per fer-ho, jo recordo, per exemple, que una part del Pla General passat s'anulat amb el catàleg de patrimoni el va fer Enric Taltabull. I hi ha molta diferència. Que el faci un Enric Taltabull, que una persona que estima el patrimoni de Menorca, que el faci un que no és així. Bé, per tant, si l'equip no és de Menorca, sigui un equip que tingui al costat gent que pugui compensar aquest desconeixement en la realitat d'arreu i que no consenti que ells marquin això que hi ha el domingo, tota la zona de l'Aratge i d'aquestes casetes, com que estan protegides, ho posem allà dins d'un urbanitzable i ja ho veurem, ja nosaltres cobrarem tant mateix. No, ells han de cobrar per solucionar les coses, no per aquesta feina de debat. I qui pot controlar que realment ells marquen i delimiten allò que ha de ser pràctic als pobles? La gent que coneix. Per tant, el poble ha d'estar al costat d'aquesta gent. Hem de trobar un mecanisme per crear aquesta comissió plural, democràtica, que pugui fer un urbanisme a llarg termini, perquè això serà un urbanisme molt més pràctic. Una altra cosa, de cap manera pensar que l'habitatge social a l'Aló hagi de sortir a remolc de les promocions noves, que és el que així com estaven a recapitular. Perquè de promocions noves no n'hi haurà. I per tant, d'habitatge social no n'hi haurà. I ho acabaran pagant des de sempre. Per tant, l'habitatge social ha de ser una responsabilitat de tothom i per tant l'administració per això no es pot rentar les mans d'aquesta manera com ho ha fet fins ara. I després vull fer una mínima al·lusió a un tema que sempre m'ha preocupat molt, que és el tema de Calamporter. Calamporter i l'urbanisme són dues coses que ni es coneixen. Que ni es coneixen. I allà hi viuen 1.000 persones i tenir Calamporter amb aquestes previsions urbanístiques, així com ho tenim avui en dia, és que no us hauria de caure la cara de Catalunya. És aquell, volem ser com aquella barriada de Sevilla que la policia no hi entra a les vespres, que és que volem que Calamporter sigui això. No pensam en els equipaments de Calamporter, no pensam en les necessitats econòmiques de la gent de Calamporter, que és que volem que sigui Calamporter. Que volem arruïnar en seguida d'aquelles persones d'allà. Per tant, sobretot això, democratitzar, fer que els ciutadans siguin els que decideixin l'urbanisme com us convé, ser molt més pràctics, perquè els motivar l'habitatge, motivar els equipaments, el que deien Domingo, equipaments, necessitàvem el tema de l'aigua, el problema de l'aigua a Menorca és gravíssim. No tenim res previst. Res, en absolut. En el municipi de què farem amb l'aigua, com imprenem l'aigua, com la recuperarem, com la reemprarem. Necessitar més aparcaments. Tema que en té contínuament, s'estan xerrant d'aparcaments. Una escola de música, la tenim col·lapsada. Geriàtric, no hi cabem. Llistes d'espera.
La Trotxa 2. Que està la Trotxa 1, perdó, que avui he estat sense la Trotxa 1, quan tinc la Trotxa 2 encallada allà, congelada, i se mos en va cap amunt. Per exemple, us vull posar un exemple del que us estic dient. Mou va tenir una oficina de gestió urbanística, que era una oficina municipal. Gràcies a aquesta oficina han estat capaços de lligar interès particular amb interès públic. I aquesta oficina va ser que va dur totes les ampliacions que es podien. Això que ha fet la darrera ampliació que tothom està tan orgullós. No ho conec com per pronunciar-me, però ha estat... I coses puntuals com permuta d'una casa que fabricava un vial i permetia desenvolupar coses. Clar, això és una eina de gestió urbanística que es va posar l'Ajuntament de Maó que va permetre aclarir moltes coses. Però nosaltres aquí no n'hi ha més. I l'urbanisme és un tema públic que ens interessa a tots i volem ser l'Ajuntament ho ha d'enfocar d'aquesta manera. No hi ha altra solució. L'Ajuntament ha de fer un pla general bo, l'ha de fer democràticament i ha de crear un instrument de gestió, perquè quan el pla general estigui fet, nosaltres sempre com a centre d'estudis, i tot això que us dic, que ho defensem com a centre d'estudis, nosaltres sempre hem defensat, i fa molts anys, que molts de temes urbanístics s'haurien de decidir en una comissió oberta de mestres de casa, de tècnics locals, de ciutadans i de l'Ajuntament. I que si un tècnic posa un obstacle, com deien, perquè avui en dia realment és així, els tècnics s'acuren en salut i els polítics no poden fer altra cosa que fer el mateix, perquè se'ls va el prestigi també, i això és una cosa que ens acaba de fotre. Doncs si hi hagi una comissió prou plural que digui nosaltres estudiar aquest tema, encara que hi hagi aquest informe, els ciutadans consideraran que això és viable. I la responsabilitat ja no és tan directa dels polítics. El polític podria dir, home, és que hi havia tota una representació del poble. I almenys podrien estar més encoratjats a decidir coses, perquè si no, ja és molt difícil. I si de més han de tenir tanta por, què farem? I per tant, jo crec que hem de ser creatius. Si no som creatius, si no ens aclarim nosaltres, no penseu que ens ho hagi d'aclarir ningú. En aquest poble, les coses importants ens hem aclarir des nosaltres. Si no és així, no crec que ho aclarirem. Jo soc optimista, però hem de restar el més següent. A veure. No sé com poder milions de preguntes, perquè clar, és un tema tan desconegut, no? Suposo que la majoria, per molta gent que som aquí, tot allò que heu explicat, que ha estat moltíssim interessant, us ha caigut una mica com un xàfec, no? Damunt, ha estat com un xàfec. Exacte, no? Llavors, jo volia plantejar una pregunta que contesti tal vegada Elisabet, però qui vulgui. Heu xerrat que hi ha legislacions d'àmbit estatal que s'imbriquen moltíssim en la legislació municipal, o sigui, el municipi és qui ha de prendre moltes actuacions, però a vegades està molt travat per administracions superiors i per legislacions superiors. Has xerrat, Llorenç, per exemple, de manca de personal, que això també està relacionat amb una legislació d'àmbit estatal, o sigui, estem patint les conseqüències d'una legislació que trauma l'administració municipal d'una manera molt important. També heu xerrat de tramitacions que a vegades s'han de fer a contrarrellotge per impedir que una altra normativa superior invalidi allò que s'ha de fer a nivell municipal. Clar, tot això com pot dificultar la ciutat que volem? I estic pensant en l'experiència de participació ciutadana que a Ciutadella heu engegat i publicitat. I també ho estic relacionant amb allò que proposa Anselm, aquest urbanisme més col·laboratiu, més obert, on més persones que coneixen el seu entorn puguin opinar i puguin pensar entre tots quina ciutat i quin poble volem. Però clar, se m'acumula tot amb una sèrie de problemàtiques col·laterals que tal vegada impedeixen un objectiu noble i compartit. No sé si m'he explicat molt bé. A veure. I aquest tentaró... I que farò amb optimisme i de la millor manera possible. A veure, sí que és veritat que a la Ciutadella s'ha engegat un procés de participació ciutadana, que des de la redacció dels primers bancs es va fer una pàgina web proposta on la gent ha pogut dir el que opinava, participar, després s'ha aprovat abans, hi ha hagut una altra participació ciutadana, després s'han fet unes jornades convidant a sectors específics, tant companyies elèctriques com
d'aigües com associacions de veïns, on explicaven la seva problemàtica per recollir, perquè això es recuesqui després amb un informe per intentar veure com s'incorporen les parelles. Clar, sempre tenim la problemàtica que es van aprovant la nova legislació, però és que si no es no faria res. Ara s'està a punt d'aprovar una modificació de la llei del sòl a les Illes Balears, que afectarà també la tramitació dels plans generals. Potser s'aprovarà també la revisió del pla territorial insular. Se sap, també acaben d'iniciar el procés, perquè no està molt d'anys, però nosaltres no podem estar esperant que s'aprovi una revisió del pla territorial o, si s'aprova o no, una modificació de la llei del sòl balear. Se va fent, el contingut no variarà, el que te'n validarà és potser que tindràs que tornar a iniciar un procediment, a tornar a repetir una exposició pública o una aprovació. Però si s'ha arribat a un consens sobre uns equipaments que són necessaris per la població, uns espais lliures. Aquesta ubicació d'aquestes peces tan importants que són per un municipi no variaran. L'únic que serà és, s'ha aprovat això, mala sort, i tornarem a aprovar inicialment el document. Però és que si no engegaríem mai, sempre estaríem a l'expensa de ara no faran res perquè s'està a punt d'aprovar una revisió del pla territorial insular. No, perquè ara s'està a punt de modificar una llei del sòl. Estaríem aturats. Nosaltres, la ciutadania, no optem per seguir endavant. Si ens agafa la nova llei, ens agafarà. I si l'aprovem i després s'aprova una revisió del PTI, ja farem una modificació puntual per adaptar-nos. Bé, jo em sembla que ara la paraula hauríeu de prendre l'ús i opinar, demanar el que considereu, expressar la vostra opinió. Enric. Sí, el plantejament del és interessantíssim, però que vaig fer una reflexió general que sembla que és necessària per complementar. És a dir, quan en Sau fa la crítica sobre la manca d'equipaments en determinades zones de l'ampliació dels últims 40 anys, de Sardona, la part de Coïga, és que no és necessari, abans de fer una planificació urbanística, no pensar exclusivament en els interessos dels particulars, sinó veure quina és l'evolució demogràfica que s'espera en els propers 40 anys en aquesta ciutat, quina és l'activitat econòmica que es crearà salvant aquest període de crisi, és a dir, oportunitats de treball als futurs ciutadans d'aquest poble que viuran, com dius tu, quina serà la conseqüència, per tant, en la determinació dels preus. És a dir, determinats projectes urbanístics configuren també el tipus sociològic de la ciutat. Si és una ciutat dormitori, si és residencial i si és industrial. I el de l'esclat està vinculat amb el PTI necessàriament. Perquè el problema que tenim a les illes, i Menorca especialment, és les mancances de recursos naturals, que l'aigua és un problema molt seriós, evidentment es té que estudiar, però després dius quina productivitat té avui el conjunt de l'economia balear, que tan sols, i insular, que tan sols pensa en la construcció i el turisme. És a dir, quins seran els treballs dels menorquins aquí? Quines són les necessitats urbanístiques per una configuració demogràfica del poble? Que esperem que vinguin tots els francesos, els anglesos, o que es posin de moda aquell llançament permanent de la propaganda sobre el fet cultural i econòmic del turisme. Això afecta. I per l'altra banda, una reflexió que me l'has encès a tu, dius, ostres, tu, d'acord amb el control democràtic i el tema de la legislació, què ha passat amb la crisi econòmica? La bombolla de la construcció va ser perquè va construir molt més, el doble, el quàdruple de les necessitats democràtiques d'aquest país. I les entitats financeres que van donar suport amb uns diners que no eren dels espanyols, que eren financiació dels bancs alemanys i dels francesos,
van petar i van quebrar totes les caixes, algú va, però totes les caixes. Eren les que estaven més influïdes per les decisions polítiques d'empènyer la construcció a l'oix, quan després resulta que són buides. Jo no voldria... Per tant, el fet demogràfic penso que és absolutament obligat a l'hora de plantejar un pla urbanístic, un pla general d'ordenació urbana del poble. I, efectivament, si després no es pot pagar els perímetres de construcció, jo estic a favor que es potenciïn tots els equipaments de les zones que ja no té el poble. Però... I afegeix una cosa més en el que deia, la demografia ens diu que més col·lapsat estarà això. Per tant, menys satisfarem les necessitats que tenim com a comunitat. I no esperem que la demografia hagi d'empènyer, perquè no empenyerà gens. Estem perdent població i està envaïda. Ja volia dir una cosa. Vam tocar molt de punts de l'ou, quasi tots, i suposo que el tocat el nostre, el millor en referència que no es pot dir no, és el segon tram de Cala Mosquets, que jo he vist. Els pluvials, vols dir? Bé, pluvials a l'altres. Pluvials és un assumpte pluvial, que no sé si s'arreglarà mai i s'hauria d'arreglar, no? Enguany hi ha un impost de béns immobles urbans solar. Com és que està tot edificat fins al carrer de Migjorn, fa més de 30 anys, i aquesta banda queda buida, seguint un carrer, el carrer de Cala Mosquets, que és el que jo he vist. En Llorenç ho sap, va fer les reunions de la que seva, en Torres i els vecins. Aquesta unitat d'actuació es va incloure al Pla General de l'any 2009 com a urbà directe, se va aprovar, i quan va arribar al Consell Insular hi va haver un tècnic que va dir que no. Va dir que era massa petit aquesta, perquè teniu llum, teniu tot. I va haver un tècnic allà, al Consell Insular, que va dir que no, perquè se tenia que incloure la unitat d'actuació d'Estelis. Sagrossa. I que aquesta unitat d'actuació era tan petita que no podia, no sé si havies intervenit o no. L'any de l'any 2012-2013, és una unitat d'actuació petita que deu tenir com queden metres al camí. Sé que va estar bon. És molt petita i té tres parts. Una part és l'edifici amb la cotxeria i els fills damunt, edificat, que és aquell que és rosat, que teva. Després hi ha una zona, sembla que és de vivenda unifamiliar aïllada i una zona d'aparcament. Senyor Lloret, perdona me sembla que no és ben bé així. No és perquè era una zona molt petita, sinó perquè no contemplava tots els serveis per considerar un solar. Però quan va demanar rei van pujar, No demanava un certificat de serveis. No dic que us haurà explicat molt millor, però moltes vegades no és que existeix quins serveis, sinó que és com els utilitzen aquests serveis. Dit d'unes paraules, no? Però dic jo que la banda aquella està tot urbanitzada fins baix des de fa moltíssims anys, fa 30 anys, i a la banda aquesta, que és el mateix carrer, està buida, no, fem mig, fem el camp. Vaig tenir un problema fa 3 anys, en la tanca, un qui sembrava que va pujar bon qui feia olor, en aquest temps, jo no m'he caret, es va parar, un vecí se va parar, ho va insultar, i va anar a la policia. Dic, és que això era rústic. Jo anava allà en l'Ajuntament, veure aquest tipus. Clar, vosaltres esteu sobreurbanitzada. Nosaltres estem en una zona rústica. Ara no hi va ningú sembra tots les herbes. Però si un tirava una bona, perquè era rústic, i és de davant que és urbanitzat, on no estava, m'ho claríem. Ara enguany aquest impost, que jo vaig allà amb ell, que m'ha d'atendre molt bé, precisament, de béns immobles urbans, solar. Això jo n'hi urbà. No urbanitzable, urbà.
Ara és un impost nou, de la banda del tramo de davant, de la primera que deia tanca, que dic jo, del carrer. Això és nou. Jo vaig consultar amb ell, no t'entro molt bé, però és que tampoc me va poder dar una explicació completa. És sobre. Urbà, es tros de davant, es tramo que donen al carrer. Només no, només rústic. Jo i altres vecins, i els dos veig no res. És un impost nou enguany que posa solar i béns immobles curven, però no és verificable, com no sé si jo li puc dir. Dins la ignorància la mano. Això ja que anar a l'Ajuntament i si està malament, això deu ser un tema de cadastre, que aquella zona està. Si no tenia els No pensava sincerament que ho van entendre. Sí, com ho vas dir, però ja estem. És el que acaba de dir directament en Llorenç. És un tema que el cadastre, diguéssim, fa unes revisions i moltes vegades pel seu propi compte modifica situacions urbanístiques. I d'un any passat de canvia. I moltes vegades són els propis vecins que es donen compte, venen a l'Ajuntament, es presenta una instància, un recurs, s'atén i es cadastre. Normalment es cadastre, quan veu que sí, que es desinterro, fa la modificació i es torna a però dic jo, com és que no pot ser urbanitzat, que és urbà però no pot ser urbanitzable i a l'altra banda està tot urbanitzat des de fa anys, com és que el carrer no pot seguir? Això, l'Oriol, vosaltres ho podeu respondre o no? Jo no sé la definició de la unitat d'actuació quina és. No, però com enteneu, Sí, no, després molt bé, no? No, t'entenc perfectament, però això era el mateix que passava, per exemple, a l'avinguda Verge del Toro, davant del Pou, quan en Gourmet Sanz, aquell senyor gran, va vendre solars a una sèrie de senyors, tenien el carrer fet, però el polígon no estava urbanitzat i no estava aprovat. Ells pensaven que tenia una parcel·la davant, tenia una cotxeria inclús allà enmig ficada, però aquella cotxeria va haver de desaparèixer. Jo no sé la unitat d'actuació com es limita, si queda afectat per la cessió de qualque tipus de terreno, perquè al costat hi ha previst, sembla, una boca de carrer Era una unitat d'actuació que no existeix. El Pla General del 94 fixava que això era rústic. I l'any 2000... Es va quasi inaugurar el 2009. Es va classificar directament com urbà. Es va suspendre perquè no hi havia serveis. Hi havia serveis urbanístics. I ara... Que havien de fer unifamiliar, no podien fer pisos. Això es va quasi aprovar. Això és el que reflexa. Es va aprovar amb el Pla General, el que passa que es va suspendre per estendre les dotacions, que el Consell Escolar no va acceptar. No es va acceptar i va quedar aquesta part del Pla General suspesa, directament suspesa. I en aquell moment es va veure d'aquell moment... Que jo no sé la solució, no sé si se va incorporar dins el sòl urbanitzable... Es va incloure dins la unitat d'actuació de l'OSCA. Aquest pla no teniu webs abans. Sí, és el pla abans. Per tant, no és el pla general del 2000. No. I el que es vol fer, recuperar la petició dels particulars, el que passa que adequat és la normativa actual. I aquí és un poc, el que també heu xerrat amb vosaltres, és un aparcament. Desgraciadament, com deien en cert, és a dir, la repercussió d'unitats molt petites, com és el cas aquest, en la normativa en vigor, gairebé tens que cedir el 50%. I si ho vegeu visualment es veu perfectament que la taca groga i la taca grisa són pràcticament. Aquesta unitat es va suspendre perquè no hi havia els serveis certificats, o no es va poder certificar que tenia tots els serveis, i el Consell Insular, l'Ajuntament, va optar, que era acordar, per posar-los dins l'unitat d'actuació grossa. Ara hi som, no? La grossa. El que passa que aquest dibuix, això és del que l'Ajuntament proposa com quedi, com quedarà. Quin és el problema? Que des del moment que és una unitat d'actuació individual, vosaltres teniu que cedir el 40% a l'Ajuntament, que no ens entenguem, de serveis. Dins aquell àmbit. És a dir, que quasi tot se'n va cap a aparcament i després el que cedir l'Ajuntament. Però això aquí quedarà dins el nou pla general quan es faci. Aquí fa 200 anys, és igual, és un dia que ja no em cobré, per fora. La proposta és que sí,
que sigui recuperado des del 2009, incorporarà. Això és a nivell d'abans. Bueno, sense aprovació inicial, és quantes propis vecins en tinc jo que podran especificar. Podeu fer més intervencions? Alguna intervenció més? Perquè si no tenim com a objectiu repassar una miqueta tot allò que hem anat recollint i que els ponents donin, si és vistiplau, o diguin si troben que hi falta alguna cosa. Hi ha més intervencions? Jo una pregunta. Jo és que res d'opinió poc personal, que trobeu que accedeixi l'obligació de cedir aquest 15%, a part dels equipaments que cedeixin les carreres i tot això, que es tingui que cedir aquest 15% de sòl, teòricament proporcional als usos que hi hagi dins la zona aquella cap a l'administració. Si això no seria ens donarà aquest 15%, intentar abaratir els costos dels desenvolupaments urbanístics. A veure, renunciar no pot renunciar perquè t'ha fixat per la llei, a més, llei estatal. Via modificació de llei. Sí, però és la llei estatal, no només la llei autonòmica, és una llei que quan s'aprova la llei balear s'adapta a l'estatal. És que no li veig el significat, perquè els ingressos de l'Ajuntament o d'esport en si, realment, és desenvolupament urbanístic. Quan fas els carrers, quan ja tens els solars, quan fas les edificacions... És una obtenció de sòl municipal, és a dir, és 15% d'aprofitament lucratiu. I no els tens via equipaments. Bé, sí, però aquest és de l'aprofitament lucratiu. Un equipament no és un aprofitament lucratiu. Per què vol un ajuntament? Per exemple, fer una vivenda. Per vivendes socials. Però és que les vivendes socials no es podrien fer via equipament. Això l'Ajuntament té... No, una vivenda social és un equipament. Modificacions puntuals, una vegada tens el sol. Per això l'Ajuntament, a través del projecte de reparcel·lació, té la possibilitat de cobrar-se amb doblers, en efectiu. Unitats d'actuació petites, que no hi ha prou terreny o compensació de l'Ajuntament. Queda molt malament que un ajuntament és que amb el reglament de gestió urbanística del 56 era el 10% i l'Ajuntament es podia les oficines o les zones de davant l'institut, les oficines, és a dir, l'Ajuntament pagava el 10%, era un propietari més i rebia un 10%. Ara no, ara l'Ajuntament li regalen un 15% urbanitzat, edificar clar. Això és un cost per als que executa la unitat d'actuació molt elevat, que és un disbarat, segons com tu miris, a nivell de municipi no, perquè injectes uns terrenos o un lucratiu en el municipi, però a nivell del particular que executa aquesta unitat d'actuació és una càrrega més que el que fa és que la seva parcel·la, en lloc de valer 70.000 euros, val 85.000 euros. Però en els vecins, quan fan la retxa i davant el que els costa, si no tenen un 15%, potser és un dels motius que fan suposar. I això, les vivendes socials, no tan sols el tema d'equipament, però hi ha altres mecanismes de que no sigui només públic, sinó que privat, vull dir, posar unes zones, unes unitats d'actuacions, una proporció que sigui per vivendes socials. Bueno, això ja estava previst fins i tot en el PTI que quan desenvolupaves un àmbit i a través de la llei també ho fixes de preveure un tant per cent de vivenda. És molt repetitiu i jo el que prenc sempre, no? Amb l'urbanisme, perquè està molt estigmatitzat l'urbanisme, en part en raó, però aquest 15% d'ús lucratiu que al final un ajuntament fer blocs de pisos no ens farà, sinó que serà més per intercanviar solars. Això és el que du moltes vegades en aquest urbanisme d'especulació i també de negoci, entre cometes, no? Que em sembla que allò seria una forma d'eliminar-ho. Jo m'he mirat, m'és bastant vàlid, en tot cas el que podria fer és que m'ho envieu i nosaltres ho revisem amb més calma i anem a vistiplau. Jo també ho estava mirant i no sé, vosaltres que heu anat seguint una miqueta el que s'anava dient i les solucions que els ponents anaven aportant. No sé si trobeu a faltar alguna cosa que hàgiu escoltat. Jo el que ha dit Enrique crec que hauria de ser dir que és que la demografia l'han de tenir més en compte en aquest mes d'estancament. És que dins del Pla General hi ha una sèrie d'estudis
teòricament tenen que recollir això, però que és important Socials, econòmics. que sigui gent de Menorca que ho fan, això. Aquests estudis normalment no l'endevinen mai. Que fan un copiar i pegar i també a l'anellar, i es coneixen més que no són reals. No són reals, tu també és la general i dius, són algú. Són algú, està xerrant de l'altre. Que trobàveu que deixem aquí, no sé a quina hora se us ha fet. Bueno, no ha anat malament, perquè estem amb Covid, per tant crec que ha estat dins els límits del programa. Moltes gràcies a tots i a totes i gràcies a